Egun guzti hori, gaur agerraldi berezi bat egiten ari gara. Bilbon, Euskalgintzaren Kontseilua, Valentzian, Acció Cultural del País Valencià, Escola Valenciana, Plataforma per la Llengua, Santiago, Amesa, Pronunciación Lingüística, Xixonen, Iniciativa por l'Asturiano, Zaragozan, Nogara, eta prentsaurrekora etortzerik izan ez duten, Omnio Cultural, Obra Cultural Balear, eta Zemen erakundeak ere badaude presente. Ezan bezala, agerraldi bateratua bi helbururekin. Alde batetik, martxoaren 9 eta martxoaren 11 Espainiako Kongresuan eman zen eztabaidaren ondorioen inguruko balorazioa zuekin partekatzeko, gogoratuko baduzuen, erakundeok sustatu genuen legez besteko proposamena eztabaidatu eta bozkatu zen Madrilen, eta bigarrenik erakutsi nahi dugulako modu bateratuan lanean jarraitzeko determinazioa dugula. Berresten dugula elkarrekin lan egiteak indartsu egiten gaituela. Prentsa uharrean ikusi duzuen bezala, leiho bat ireki dugu, baina leiho guztiak irekitzeko lanean jarraitzeko asmoa dugula. Nik egingo dut kokapen orokor bat, eta gero, ezan bezala, beste hizkuntzetako ordezkariei, paso emango diet, beriek ere beraien erabakirenolako puntuen inguruko balorazioak egin. Nire bat dago esatea, ezan bezala leiho bat ireki dugula. Zergatik, martxoaren 7 eta 9 Madrilen hizkuntzaren kudeaketaren afera parametro egokietan eztabaidatu zelako eta lortu genuelako hizkuntzaren afera erdigunera eramatera. Nora eta Madrilgo diputatuen kongresura. Eta zaten dugunean, parametro egokien arabera hitz egin zela, esan nahi dugu hizkuntza kudeaketa justizia, berdintasuna eta askatasunaren parametroen arabera eztabaidatu zela. Madrilen esan genuen, eta gaur berresten dugu, gure ustez, demokrazia dagoelako jokoan hizkuntzen kudeaketan. Milioika biztanle, bigarren mailako herritar izateari utzi nahi diogulako. Eta hori izan zen, Madrilen egin genuen eskaera, eta horretarako iruditzen zaigu beharrezkoa dela estatuak bere hizkuntza politika aldatzen. Bigarrenik, azpimarratuko genuke beste elementu orokor bat. Eragileok erakutsi genuen erantzukizuna eta eragileok erakutsi genuen malgutasuna. Guk proposamen bat egin genuen, proposamena luzatu zitzaien alderdiei, baina prest egon ginen beharrezko aldaketak egin zitezen zertarako eta guztion artean hizkuntza kudeaketa demokratikoari irtenbidea emateko. Horrexegatik, ulergaitza egin zitzaigu alderdi batzuen jarrera, non eskatu baitziguten hizkuntza berdintasunaren printzipioari uko egitea. Eta gu, ezeunden prest, printzipio horri uko egiteko. Egia da, martxoaren 9 Madrildik etorri ginela pentsatuz gure proposamena bere horretan errefusatuko zutela, baina gizarte eragileon presioari esker lortu genuen puntu batzuk onartzea. Lortu genuen azkenean alderdi guztiek posizionatu behar izatea. Gainera, iruditzen zaigu, eta horrekin lortzen dugu, aurreko astean, Europako Kontseiluko adituen batzordeak argitaratu berri duen txostena. Bertan, berriz ere Espainiako gobernuari esaten dio ez dituela Eurogutunaren gomendioak betetzen. Eta orain egin dizkion gomendioiek zuzenean lotzen zaizkien Madrilen onartu ez ziren puntuek. 7 propostu genuen, 3 onartu zituzten, justo onartu ez ziren horiek erantzuten diete orain Europatik egin dioten eskaerari. Hortatu ikusten dugu benetan borondatea egonez gero, errazki beteko lituzkela gobernuak momentu. Hoy estamos haciendo una rueda de prensa simultánea
en diferentes comunidades. Estamos en Euskal Herria, en Bilbo, se organizan en Conchellua, en Santiago, a Mesa de Programación Lingüística, en Xixón, Iniciativa por l'Asturiano, y en Valencia, Acció Cultural del País Valencià, Escola Valenciana, Plataforma per la Llengua y en Zaragoza, Nogara. Además, aunque no haya podido acudir, también son parte de esta iniciativa Òmnium Cultural, Siemen y la Obra Cultural Balear. Hemos querido hacer esta comparecencia con dos objetivos. Por un lado, hacer una valoración del debate que se dieron los días 9 y 11 de marzo en el Congreso de los Diputados de Madrid en torno a la proposición no de ley auspiciada por nuestras entidades y, por otro lado, para reafirmarnos en que vamos a seguir trabajando conjuntamente. Como hemos puesto en la nota de prensa, hemos abierto una ventana, pero nuestra intención es abrir todas las ventanas. Y con esta iniciativa, con esta comparecencia, queremos mostrar que nuestra intención es seguir con la misma determinación con la que comenzamos hace 2 años para que de una vez por todas se dé un giro a la política lingüística que lleva a cabo el Estado español. En cuanto a la valoración de la aconteció en Madrid los días 9 y 11 de marzo, queremos decir que, como hemos comentado, se abrió una ventana. En nuestra opinión, conseguimos que el debate de la gestión de las lenguas se llevara en parámetros adecuados. Es decir, que cuando se habla de gestión lingüística se hable de justicia, se hable de igualdad y se hable de libertad. Lo dijimos en Madrid y lo volvemos a reiterar hoy, que esto es una cuestión de democracia. La cuestión de las lenguas es una cuestión de democracia. Y no puede ser que millones de ciudadanos en el Estado sean ciudadanos y ciudadanas de segundo nivel porque no se les reconozca los derechos lingüísticos. Por otro lado, querríamos subrayar con qué responsabilidad actuamos los agentes en Madrid. Nosotros pusimos encima de la mesa una propuesta, pero en todo momento estuvimos dispuestos a buscar consensos para que hubiera mayorías más extensas que se posicionaran a favor de una gestión de la libertad lingüística, de la dirección lingüística más democrática. Por ello, se nos hizo incomprensible la jarrea de algunos partidos cuando se nos pedía que renunciáramos al principio de la igualdad lingüística, que es uno de los pilares de nuestras reivindicaciones. Es cierto que en el debate parecía que se iba a rechazar, todos los puntos, pero es verdad que tomamos con asombro que de los 7 puntos que se presentaron, al final se aprobaran 3. Y a nuestro parecer, eso fue gracias a la presión realizada por los agentes sociales. Con todo ello, no querríamos dejar sin recordar que la semana pasada el Comité de Expertos del Consejo de Europa volvió a hacer unas recomendaciones al Estado español respecto al cumplimiento de las recomendaciones de la 5ª evaluación de la Carta Europea de las Lenguas Regionales o Minoritarias, y estas recomendaciones van estrechamente unidas con los puntos que no se aprobaron en el Congreso. Es decir, si hubiera una voluntad real por parte del Estado para cumplir con los compromisos adquiridos, ya saben cuál es el camino. El camino lo pusimos encima de la mesa los agentes sociales. Hortaz, oainja pretzarrikoarekin jarraituko dugu, lehenik eta behin Madrilen onartu ziren 3 puntuen azalpenak egingo dituzte, ondoren onartu ziren puntuek zer eragina duten azalduko dute, eta azkenik eragileok aurrera begira aurreikusi ditugun urratsak partekatuko ditugu. Seguidamente, miembros de las diferentes entidades harán una pequeña evaluación o repercusión sobre esas medidas, la repercusión que tendrá en nuestras lenguas. Después, otro compañero, pondrá encima de la mesa qué es lo que ha quedado, qué ventanas todavía nos queda por abrir. Y, por último, el representante de Nogara os explicará cuáles son los primeros pasos. Por tanto, doy la palabra, en primer lugar, a los compañeros y compañeras de
Acció Cultural del País Valencià, Toni Gisbert, de Escola Valenciana, Alessandra Uso, para que nos expliquen la repercusión de los puntos que se aprobaron. Perdón, primero doy la palabra al compañero Iván Llera, de Interior por Asturiano, para que nos explique la repercusión del punto concerniente a la oficialidad en la repercusión de ese punto en nuestras lenguas. Por tanto, Iván, estudia la Iza, Iván, estudia la palabra. Egunon, buen día a todos, buenos días. Bueno, me corresponde a mí realizar una valoración sobre la aprobación hace ahora un mes aproximadamente del punto 4 de la proposición no de ley que presentamos conjuntamente las organizaciones que estamos hoy aquí representadas. Este punto arranca el compromiso del Congreso de los Diputados para impulsar y apoyar las reformas estatutarias para la oficialidad de las lenguas propias que todavía no son oficiales en una parte o en la totalidad del territorio donde se hablan. En el caso concreto de nuestro territorio, de Asturias, este apoyo del Congreso supone un espaldarazo muy importante a la labor que hemos venido desarrollando en los últimos años desde nuestra organización, y también creemos que a los partidos políticos que tienen representación en la Xunta General y que ya se han manifestado a favor de la oficialidad. El Gobierno asturiano ya ha expresado en diversas ocasiones también su intención de abordar el proceso de reforma del Estatuto de Autonomía para incluir la cooficialidad del asturiano y del gallego asturiano en su ámbito a partir del próximo mes de septiembre, si la pandemia lo permite. El apoyo del Congreso a esta medida constitucional va a permitirnos incrementar la presión sobre los partidos políticos que apoyan la oficialidad aquí en la Xunta General para abrir el debate sobre la reforma del Estatuto cuanto antes y no esperar más tiempo. Y también para intentar, desde nuestro punto de vista, algo que nos resulta fundamental, que es atraer a otras formaciones políticas que tradicionalmente han sido reacias, ¿no?, a la declaración de la oficialidad, para atraerles a puntos más próximos al reconocimiento fundamental de los derechos lingüísticos de los hablantes de asturiano y de gallego asturiano aquí en nuestro territorio. Pero evidentemente el asturiano no es la única lengua que se va a beneficiar de esta iniciativa. También lo harán los compañeros de Aragón, donde ahora, con la aprobación del punto 4 de esta PNL, se abre la puerta a la inclusión de la cooficialidad del aragonés y también del catalán en la próxima reforma del Estatuto de Autonomía de ese territorio de Aragón. También va a afectar a los compañeros de Navarra, y hay que recordar que el euskera no es oficial en todo el territorio de la comunidad. Hoy en día se reconocen los derechos lingüísticos según la localidad en la que se encuentren los hablantes. Y este punto aprobado atiende también a este tipo de casuística y debería contribuir a extender la oficialidad a todo el territorio de la comunidad foral. Y de la misma manera puede valer para otros territorios, como en lo que afecta al gallego en el Bierzo, en Senabria, en Portelas, en los territorios de Castilla y León, y en Xálima, en Extremadura, también al catalán en Carcs, en Murcia, y al euskera en el condado de Treviño, que está, como sabéis, en Castilla y León, y en Trucios, en Cantabria. Eso es un poco todo por mi parte. Ahora, bueno, pues los compañeros del País Valencià continuarán con la interpretación de nuestra valoración de la aprobación de estos puntos de la PNL. Hola, bon dia. Soc Alexandra Usso i represento Escola Valenciana. Nosaltres, dels apartats que es van aprovar el dia 11 a Madrid, nosaltres us comentarem una part de l'apartat 7, el que parlava sobre l'ús administratiu de les diferents llengües pròpies entre territoris del mateix espai lingüístic. Bé, l'oficialitat juga un paper determinant en aquest sentit. Mentre al País Basc la cooficialitat permet que la relació entre les administracions siga bilingüe, però no exclusivament en euskera, a Navarra el basc té la consideració de llengua pròpia, però no és cooficial en tot el territori. El gallec forma part d'un espai lingüístic més ampli i complex, separat per les fronteres administratives de dos estats, però amb un espai lingüístic comú, el gallego-portuguès. Llengua pròpia és el terme jurídic al que al·ludeix en els diferents estatuts d'autonomia a les llengües que han estat declarades oficials segons l'article 3 de la Constitució espanyola. El text
el text, l'apartat 7, que nosaltres defensarem a Madrid i que es va aprovar, el que pretén és que l'advocacia de l'Estat no entre a litigar en favor de la diferenciació lingüística. Què volem dir? Que segons els estatuts autonòmics, el català és la llengua cooficial a les Illes Balears i a Catalunya i el valencià al País Valencià. Aquesta denominació malintencionada ens fa caure en la perplexitat i ignomínia davant d'algunes sentències, per exemple, les darreres, el 2019, el Tribunal Superior de Justícia de València, que després va ser ratificada al juny del 2020 per el Tribunal Suprem, sentenciaren que el govern valencià no és competent per a usar el valencià amb les comunitats del mateix àmbit lingüístic, perquè aquesta competència és una competència exclusivament de l'Estat espanyol. El mateix Estat espanyol que, com han nomenat abans, el 1992 signa i ratifica la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries, 4 anys després s'adhereix a la proposta de Declaració Universal dels Drets Lingüístics. Aquestes dues situacions podien o volien ser un esperó a nivell internacional perquè, reconeguts els drets lingüístics de les persones i de les seues comunitats, s'establiren unes línies estratègiques de futur, però no ha sigut així. Per tant, amb l'aprovació d'aquest apartat 7 de la PNL, el que volem és continuar atiant, esperonant per la discriminació positiva que les llengües pròpies d'aquest estat, divers i plurilingüe, es mereixen dins dels espais lingüístics que comparteixen uns drets i uns deures. Sí, dona pas a Acció Cultural a Toni Gisbert. Bé, a mi, des d'Acció Cultural, com a secretari d'Acció Cultural, em pertoca referir-me al punt que va aprovar el Congrés espanyol sobre el suport explícit a la reciprocitat, deia el text, la recepció recíproca de mitjans de comunicació entre els territoris autonòmics amb la mateixa llengua pròpia oficial. I, per tant, el que ha d'implicar aquesta afirmació retòrica, aquest suport d'aquest principi aprovat pel Congrés, és la seva implementació, és a dir, s'ha de concretar en mesures que el govern espanyol ha de dur a terme. En el cas del País Basc i Navarra, sobretot, el que cal és completar la plena recepció d'Euskal Telebista a tot el territori navarrès, tant el seu canal generalista en euskera com el seu canal en castellà, particularment amb complementar la recepció plena del canal de dibuixos animats en euskera, que encara s'ofereix alguns obstacles. Pel que fa a Galícia, la llengua galaico-portuguesa comparteix un àmbit lingüístic que remet no només a un territori autonòmic, sinó també a un altre estat, i per tant l'aprovació per part del Congrés espanyol d'aquest principi hauria de condicionar i decidir al govern espanyol a negociar i firmar acords entre el govern, les administracions gallega i la portuguesa per a fer possible aquesta plena reciprocitat de les emissions de ràdio i televisió en galaico-portuguès. Finalment, en tercer lloc, en el cas de l'àmbit lingüístic català, el pronunciament del Congrés implica també un deure molt concret i una exigència molt concreta a l'actual govern espanyol. La llei 7/2010 ja preveia la possibilitat de la reciprocitat, és a dir, de l'intercanvi de senyals entre els territoris que compartiren llengua, si prèviament s'arribava a un acord de reciprocitat entre les administracions autonòmiques d'aquests territoris. Bé, l'any 2013 ja se va arribar a un acord per a aquesta reciprocitat entre el govern valencià i el govern català, un acord que va passar i va comptar amb el suport del ple de les Corts Valencianes i que aquest mateix any 2013 va ser ratificat i publicat també en el diari oficial del Senat espanyol. Per tant, els governs autonòmics, en aquest cas valencià i català, han fet ja els seus deures. I ja fa 8 anys que estem esperant que se complisca la segona part necessària per a fer-ho efectiva aquesta reciprocitat, que és la concessió per part del govern espanyol d'un segon múltiplex al govern valencià. Vull referir-me també al fet
que el document, el text que el secretari d'Estat del Ministeri de la Presidència Espanyola, José Luis Francisco Herrero, va adreçar a la presidència del Congrés dels Diputats el 14 d'octubre del 2010, en el que el mateix secretari de la Presidència Espanyola afirmava que la regulación actual ya fija dos múltiples digitales de ámbito autonómico en cada comunidad autónoma y en el caso de Catalunya de 3. Per tant, estem parlant d'una afirmació escrita per escrit en una carta adreçada pel secretari de Presidència de la Presidència Espanyola al president del Congrés dels Diputats. Des del 2013 estem, per tant, esperant que el govern espanyol complisca la seva part una vegada els governs autonòmics l'han feta i concedisca aquest segon múltiplex. I, per tant, és una petició de les entitats que van presentar aquell escrit no només al govern espanyol, sinó una petició explícita també a totes les forces polítiques que van fer possible l'aprovació d'aquest punt, per tal de que plantegen també aquesta exigència al govern espanyol, ja que estem en una situació en la qual no hi ha majories absolutes i, per tant, és possible intervindre i, per tant, que la política no es quedi en pura retòrica, sinó que allò que s'aprova es complisca i allò que aprova el legislatiu, que a més és l'expressió de la sobirania popular, siga respectat i executat per l'executiu. I dono ara la paraula a Francesc Marco, de Plataforma per la Llengua. De fet, des de la Plataforma per la Llengua i el conjunt de les entitats coordinades amb aquesta PNL, entenem que tan important és recordar quines finestres d'oportunitat s'obren en cadascun dels punts aprovats, com també recordar, reivindicar i, per tant, posar de nou damunt de la taula aquells punts que no es van aprovar i que nosaltres seguim reivindicant i seguirem treballant per assolir-los. Estem parlant de punts realment de mínims que el fet que no s'haguessin aprovat demostren que, tot i que hi ha hagut alguns avenços, realment el Congrés de Diputats no vol caminar realment cap a un estat plurilingüístic, pluricultural o plurinacional, com podria haver fet amb l'aprovació d'aquests punts. Estem parlant del punt 1, el 2, el 5 i el 6 de la PNL. Per tant, el primer dels punts parlava d'una manera molt general al voltant d'iniciar aquelles accions que s'encaminessin cap al fet que les llengües poguessin gaudir dels mateixos drets i deures dels parlants de les diferents llengües i, per tant, si el Congrés de Diputats no accepta o no vol iniciar aquestes accions per encaminar-se cap a una igualtat de drets i deures, que és el fonament, la base fonamental de la igualtat lingüística, ens demostra que, per bé que hi haurà alguns passos endavant, la base central de l'Estat no haurà canviat. Pel que fa al punt 2, parlàvem en el punt 2 del funcionariat, per tant, del deure de coneixement per part dels funcionaris que presten servei a un territori amb diverses llengües que també coneguessin i tinguessin coneixement d'aquestes llengües. No deixa de sorprendre'ns, tot i el context general, que el Congrés de Diputats no vulgui que els seus funcionaris de l'Estat tinguin les màximes qualificacions i coneixements que puguin facilitar una millor interactuació amb la ciutadania, per tant, resoldre aquells problemes que la ciutadania té. Però és com és, el Congrés de Diputats va refusar aprovar aquest punt 2 per tal que els funcionaris tinguin també el deure de conèixer les diferents llengües. Pel que fa al punt 5, en el punt 5 parlàvem d'àmbits ben diferents. Parlàvem de l'ús de les llengües en l'àmbit de la justícia, parlàvem de les pàgines web de l'Estat i parlàvem també del reconeixement a nivell internacional. Cap d'aquests 3 punts tampoc es van aprovar, per tant, l'àmbit de la justícia no tindrà aquest suport del Congrés de Diputats per tal de canviar la situació actual i caminar cap a una situació normalitzada en què les diferents llengües puguin conviure amb normalitat. Pel que fa a les pàgines web de l'Estat, el mateix, és a dir, el Congrés de Diputats no vol que el conjunt de la ciutadania pugui interactuar a través de les pàgines web dels diferents ministeris i organismes públics en la seva llengua. I el mateix pel que fa al reconeixement internacional. És a dir, som al 2021, no pot ser que les diferents llengües no puguin reconèixer internacionalment tal com haurien d'estar reconegudes. I pel que fa al darrer dels punts, el punt 6,
el darrer dels punts que no es va aprovar, parlava de posar fi a la imposició exclusiva de la llengua castellana en l'àmbit econòmic i d'una manera especial en l'etiquetatge. Aquesta és una reivindicació històrica de la Plataforma per la Llengua i del conjunt de les entitats i, per tant, el fet de que tampoc el Congrés vulgui normalitzar les diferents llengües en l'àmbit econòmic demostra que aquest govern, el govern teòricament més progressista de la història, potser no és tant com alguns esperaven. I el fet és que tenim bons exemples en l'àmbit internacional que el Congrés de Diputats i que a través de la PNL s'hauria pogut caminar cap a aquests exemples. Tenim exemples de Suïssa, tenim exemples de Bèlgica o tenim exemples del Canadà d'una gestió lingüística responsable i més equitativa que sembla que el govern espanyol no s'encaminarà. Per tant, a més, aquestes finestres d'oportunitat que s'obren amb els punts aprovats, des de les entitats seguirem treballant i seguirem reivindicant els punts que malauradament no es van aprovar. En aquest sentit, donem pas a en Marcos Maceira per part d'Amesa per tal de conèixer també des de Galícia les novetats. Ben, bon día, gracias a todos e a todas por asistirdes a esta conferencia de prensa feita desde tantos puntos diferentes, xente que compartimos realidades diferentes, mais que tamén temos en común, cando menos, a situación de inferioridade que teñen as nosas linguas respecto ao castelán. Precisamente, isto era o que queríamos contribuir a mudar de alguma maneira a través do punto 8º que se aprobou e que ademais foi un dos que máis apoio tivo por parte do Congreso. Neste punto 8º só ficou fora a extrema dereita. Por demais tivo unha acollida enorme por parte do Congreso dos Diputados. Este punto 8º fala do respeto real baseado en dereitos e deberes e na actuación comprometida de todos os poderes do Estado. Por tanto, obriga o Estado a recoñecer deberes e a recoñecer dereitos e, ademais, a asumir tamén os seus propios deberes. Desde a diferencia establecida na Constitución entre o dereito de uso e o deber de coñecemento, unha diferenza que só ampara realmente o español, na medida en que só recoñece o deber de coñecemento para o español e exclúe a todas as demais linguas, até, como dicía, as máis de 500 disposicións legais que a partir disto establecen a igualdade real entre as diferentes linguas do Estado. Son 500 disposicións legais que falan de calquera cousa que podamos entregar na nosa vida e que só recoñecen a obrigatoriedade e establecen todo tipo de dereitos e deberes sobre o español. Iso sería unha das primeiras cousas que habría que mudar na medida en que establece diferenzas entre linguas, por tanto, diferenzas entre territorios e diferenzas entre dereitos que ten unha poboación ou outra en función da lingua que falan. Nos creemos que somos todos seres humanos, independentemente de onde vivamos, por tanto, todos debemos ter o mesmo dereito a empregarmos a nosa lingua sempre en todo lugar, a lingua propia dos nosos territorios sempre en todo lugar. Isto é algo, como dicía, este punto 8º pode contribuir a mudar significativamente. Como dicía, este punto foi aprobado por unha ampla maioría e, a máis, comprería engadirlle outros deberes que xa foron asumidos polo Estado, como lembrábamos precisamente na rolda de prensa que demos ás portas do Congreso dos Diputados o mesmo día que se aprobaba parte desta iniciativa. En primeiro lugar, evidentemente, con a Declaración Universal de Dereitos Lingüísticos, que di que non se pode discriminar a ninguén por razón de lingua. A nivel europeo, tamén coa Carta Europea das Linguas Regionais ou Minorizadas ou a Declaración Universal de Dereitos Lingüísticos, que nese momento foron ratificadas por Congreso dos Diputados por unanimidade, tamén hai que lembralo, é que o Estado debe asumir eses compromisos os que chegou. Tamén en relación a este mesmo compromiso que reasume de novo a través deste punto aprobado na proposición non de lei. Lembraba antes Paulo Bilbao o comezo que recentemente aínda o Consello de Europa lembrou o Estado
que ten obrigas respecto á Carta Europea de Linguas Minorizadas, e temos que lembrar tamén que todos os puntos que propuxemos nesta iniciativa encaixan perfectamente dentro da Carta. Isto, lembro outra vez, dixo ainda hai uns días o propio Consello de Europa e, polo tanto, o Estado debe actuar en consecuencia segundo o que aproba. Non queremos só unha política declarativa, non queremos só que se nos recoñezan dereitos, sino tamén podermos exercer plenamente, con toda a liberdade, eses dereitos. Falamos, por tanto, como lembraba tamén Paulo Bilbao, de liberdade, falamos de igualdade, falamos de pluralidade e falamos, por tanto, de democracia. Debese, por tanto, iniciar todas as accións encaminhadas para garantir isto sempre en todo lugar. Polo feito de vivirmos en Santiago, non podemos ter menos dereito a vivirmos a nosa lingua que un cidadán de Madrid na súa. Nin máis nin menos. Isto é o recoñecemento de dereitos e deberes e, evidentemente, parecenos que este punto oitavo abre unha porta importante. Queremos abrir todas as portas, queremos abrir todas as xanelas do Estado, mas abre unha porta, cando menos, o recoñecemento de que non existe igualdade de dereitos e deberes e de que esta situación debe mudar. En ese sentido, agora o compañeiro de Chuserra, de Nogara, de Aragón, anunciará algunhas medidas que comezaremos a tomar e que xa estamos coordinadas todas as entidades do Estado para continuarmos con este camiño, continuarmos a abrir as xanelas que comezamos a abrir o pasado mes de marzo en Madrid. Hola, buen día, buenos días, vos días, Eguardión. Bueno, pues yo quería empecipiar, pues, charrando de cuáles van a estar os próximos pasos que imos a dar de aquí en adelante de as asociacións que empecipiemos e que empentemos con este proceso, ¿no? Iniciamos este camino de colaboración hace 2 años y bueno, tenemos la intención de continuar con determinación. Como podéis ver, pues hemos creado este tipo de plataforma con asociaciones en las que, bueno, creemos que representamos a todas las lenguas minorizadas del Estado español y bueno, de este modo, pues queremos poner en marcha 2 líneas de trabajo inmediatas, ¿no? Por un lado, cada lengua activará sus propias dinámicas en sus territorios para que se apliquen en la mayor brevedad posible las repercusiones de estos puntos. Bueno, pues decir, por ejemplo, en Aragón, en nuestro caso, pues ya hemos empezado con una serie de entrevistas con los partidos políticos, recordando todo lo que implica estos puntos aprobados, cuál es su opinión, relación que por otra parte ya teníamos con ellos, pero que bueno, ahora tienen que entender que hay una nueva situación. Y por otro lado, una otra línea que va a ser la de interpelar al gobierno español. ¿Qué es lo que pasa? Debemos tener en cuenta que el Congreso de los Diputados ha realizado un mandato al gobierno para cumplir los 3 puntos que ya hemos mencionado, que se han aprobado. Por lo tanto, el gobierno tendrá que explicar qué y cómo lo va a hacer. Nuestra labor es interpelar y presionar al gobierno, seguir presionando para que se cumpla este mandato. Y por eso pues, vamos a pedir en primer lugar una reunión con el recién nombrado ministro de Política Territorial del Gobierno de España, el señor Iceta, porque creemos que se enmarca dentro de sus competencias y entre una de esas competencias es la ya mencionada y aunque la verdad con no mucho trabajo, que es la Oficina de las Lenguas Oficiales. Creemos que tienen que estar al tanto de todos estos puntos y bueno, que queremos una entrevista y que nos den las respuestas necesarias. Y bueno, siguiendo con esto, esta reunión que preveemos que será en un plazo lo más breve posible, porque, como hemos dicho, no se pueden obviar quiénes son los principales agentes que trabajamos por las lenguas propias, ¿no? Las lenguas propias de nuestras comunidades que ya hemos dicho anteriormente. Entonces, además de esto, tienen que tener en cuenta el Ministerio y el Gobierno de España que recientemente el Comité de Expertos del Consejo de Europa ha vuelto a pedir al Gobierno que tenga en cuenta las opiniones de
de nuestras asociaciones, de nuestros colectivos, de estos agentes. Entonces, nuestra intención, como hasta ahora, es actuar con responsabilidad y creemos que es hora de dar pasos firmes. Bueno, pues desde aquí nada más y bueno, creo que vamos a pasar a un turno de preguntas. ¿Alguien que quiere comentar algo, preguntar algo? No sé si os que nos siguen a través de las redes. Que avisem nosaltres. Ara donem pas, ho organitzem, si ens doneu uns segons per organitzar-ho tècnicament per a poder donar pas a les preguntes dels periodistes. Com que és una roda simultània en diversos llocs, doncs té alguna complexitat tècnica, uns segons, i podem donar pas tècnicament a aquestes preguntes. Crec que ja puc preguntar. Jo volia preguntar als representants valencians que han parlat sobre que demanaran al govern espanyol que actuï amb la qüestió de la reciprocitat. Suposo que també al seu torn mantenen la petició al govern valencià de que també actuï o faci camí en aquest sentit, a més de que perquè hi havia fa un temps la petició de canalitzar, diguem-ne, aquesta reciprocitat a través del múltiple estadístics i en el qual no es necessitava l'existència d'un altre múltiple per a poder fer la reciprocitat. No sé com està això o si ara només es canalitza a través de la petició al govern espanyol d'un segon múltiplex. Gràcies. Sí? Bé, hola, gràcies per la pregunta, Moisés. A veure, és una qüestió, evidentment, que els que estem així mantenim la petició, més que petició, ja exigència a l'actual govern valencià de que execute la reciprocitat. Però abans de les consideracions polítiques cal aclarir els condicionants tècnics, perquè això, sense entendre això, podem equivocar-nos. A veure, des del punt de vista estrictament tècnic, l'intercanvi, la reciprocitat del conjunt dels senyals de totes les ràdios i televisions de les tres corporacions, és a dir, la recepció en el cas del País Valencià del conjunt dels senyals de totes les ràdios i televisions de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i de IB3, és tècnicament impossible que pugui entrar pel múltiplex actual que gestiona el Consell. El múltiplex estadístic és un sistema que permet ampliar la recepció d'algun canal més, però estem parlant d'algun canal més. Per tant, per a la recepció, la plena reciprocitat, necessàriament, tècnicament, cal un segon múltiplex. Un segon múltiplex que ja hem vist que en la planificació original estava previst. Per tant, el que estem demanant políticament, atenent a aquests criteris tècnics, perquè si no el que tampoc no té sentit és obviar la realitat, és al govern valencià que execute la reciprocitat de com a mínim un canal. Pel múltiplex que actualment gestiona el Consell,
i més si incorporem el múltiplex estadístic, que no és més que un sistema per a comprimir la informació i permetre un canal més, podria ser factible que, per dir-ho col·loquialment, pràcticament demà pogués emetre's, rebre's al País Valencià el senyal de TV3. Això seria perfectament factible. Seria un canal més en català al País Valencià, per tant això ja implica molt, només veient el que només disposem d'apunt, i al mateix temps faria evident, explícita, la mancança de la resta de canals. Per tant, allà hi ha una reivindicació i que, a més, se fonamenta sobre tota la bona acollida que ha tingut el procés molt positiu que l'actual direcció d'Apunt està desenvolupant des de fa temps de col·laboració, de compra de sèries, de projecció simultània, com la pel·lícula de Guillem, el documental sobre Frederica Montseny, etc. Per tant, diguem-ne que hi ha un caliu social que ho permetria. Per tant, aquesta reivindicació és explícita sobre el govern valencià i particularment sobre la Secretaria de Comunicació, que depèn de presidència. Per tant, és una exigència al govern valencià i particularment a la presidència, és a dir, a Ximo Puig. Però això, al mateix temps, s'ha d'acompanyar d'una exigència al govern espanyol, perquè sense aquest segon múltiplex, que torne a dir que no és que exigim una novetat, és que exigim el compliment d'una planificació que el secretari de Presidència reconeixia per escrit ja el 2010, que li corresponia un segon múltiplex al País Valencià. Per tant, el govern espanyol està incomplint des del 2010. Exactament des del 2013, perquè prèviament calia un acord de reciprocitat, d'acord, però fa 8 anys que s'està incomplint. I per tant, mentre no hi hagi el segon múltiplex, hem de ser conscients que tècnicament no serà possible la plena reciprocitat. I per tant, això simplement el govern espanyol ha de complir la planificació prevista, una vegada els governs autonòmics hem complit, i ha de respectar i executar el manament del Parlament espanyol, del Congrés espanyol, que no és ninguna broma, i no fer-ho resta credibilitat a la política. Bai, mila esker parte hartu duzuen guztioi, badakigu agerraldi berezia izan dela, ohikoa baino luzeagoa, eta gaina batzuk hemen gertatuko zarete, guretzat ere erronkastan. Esan bezala, bateratasuna erakutzen egin genuelako, esan dugu lehioa ireki dugu, baina gurasoa da lehio guztiak irekitzea. Para despedir, agradecer a todos los niños que habéis tomado parte, tanto de manera presencial como de manera virtual. Ha sido una experiencia nueva para nosotros y nosotras. Es cierto que, ha sido una reflexión un poco atípica y un poco más larga de lo normal, pero como he dicho al principio, queríamos mostrar nuestra unidad, que hemos abierto una ventana, hemos hecho una pequeña grieta en ese muro que tenemos en el Estado español, pero que nuestra intención es, desde esa unidad, seguir trabajando para abrir muchas más ventanas. Horrexegatik, eskerrik asko, moltes gràcies, obrigado, gracias, eta hurrengora arte. Listo.